En el present vídeo podem veure el tercer dia en què boira trepitja el carrer i és un període de temps molt curtet, però succeeixen moltíssimes coses, molts estímuls, tant de persones com de cotxes, gossos, i és interessant veure-ho perquè bueno, indica molt aquí boira, en aquest cas, bueno, mostra les seves inseguretats, té certa curiositat en les persones, però com no se sent segura encara, decideix ampliar una mica la distància. ¿Vale? Sobretot quan venen cotxes, veureu que són moments en què ella es desborda una mica i vol, diguem-ne, ampliar la distància respecte als cotxes. Hola. En el cas dels gossos, mostra un cert interès, una certa curiositat, i jo limito aquest contacte, prefereixo que avui no tingui aquesta interacció amb els gossos i que es quedi amb les poquetes cosetes que han anat succeint en aquests, diguem-ne, pocs minuts, perquè un dels objectius a l'hora de les primeres passes en el carrer i dels seus primers contactes en el carrer és que bueno, vagi una mica veient i escoltant i assimilant tot allò que va succeint. Llavors, molta acumulació d'estímuls seria contraproduent perquè li estaríem dificultant justament allò que volem, que és que vagi comprenent una mica el seu ritme, el seu tempo i de la manera que ella necessita tot allò que va passant. I quan ella, bueno, diguem-ne, jo li indico una mica cap a on anar, que és cap a casa, quan veu el portal ja va discriminant, quan el troba, de seguida vol pujar perquè és allò on se sent segura.